Benvinguts al briefing de l'etapa 2 de la Brama. Podríem dir que aquesta és l'etapa reina de la cursa. És segurament l'etapa més tècnica, però segurament també és de les més maques i espectaculars de tota la cursa. Discorre pel parc natural de les capçaleres del Ter i Freser i gairebé el 50% del recorregut l'estareu corrent per sobre dels 2.000 metres d'altitud, amb una primera part que potser podríem considerar més alpina. Es tracta d'una etapa de 25 quilòmetres, 1.100 metres de desnivell positiu i, atenció, 2.100 metres de desnivell negatiu. Això a priori podria semblar una bona notícia, però volem posar molt d'èmfasi amb el desnivell negatiu, ja que molt probablement serà més lent de passar del que creieu. Començarem pel matí pujant al Santuari de Núria a 1.960 metres, tots els participants de la Brama 60K i 80K junts amb el tren cremallera. Com ja deveu saber, aquesta etapa compartireu el recorregut totes dues modalitats. Des d'allà, una pujada inicial per una pista amb molta pendent us portarà fins a l'albert del Pic de l'Àliga. Seguint la pujada, ja per un camí més dret, creuarem algun petit torrent deixant enrere ja tota la vegetació. En principi no es tracta d'un camí amb gran dificultat tècnica, és un camí bastant ben definit, però el que sí que té és força pendent. Un cop arribem als 2.500 metres, seguirem per la carena, per un camí fàcil fins al coll de Torreneules. Aquest és el punt més alt de l'etapa i també de la cursa, 2.561 metres. Des d'allà, una baixada per la vall de Coma de Vaca que, després d'un primer tram una mica pedregós, s'endinsa enmig de prats i camins corribles ja fins al refugi de Coma de Vaca, que és el quilòmetre 9 de l'etapa, on hi teniu precisament el primer avituallament de l'etapa. Aquest avituallament es baixa a peu des del coll de Tres Pics, que està a uns 2 quilòmetres i 400 metres de desnivell, així que és un bon moment, creiem, per agrair la feina del nostre equip, així que no us n'oblideu. Des d'aquí veureu com baixen també els participants de la Brama 100 per un altre camí i us hi unireu i fareu junts des d'allà el camí fins a meta. Després d'un primer tram de pujada començareu a fer tota la baixada fins al següent avituallament. L'hem marcat amb color negre, ja no és tant perquè sigui molt tècnica, sinó per la lentitud amb la que avançareu. És un camí amb molta pendent que va fent zigzags, estones amb les cames cansades es poden segurament fer entrebancar en algun moment. Un cop creuem el riu Freser per un pont metàl·lic, farem la segona part de la baixada, ara ja per un camí més estret i pedregós que, en cas de que hagi plogut i de que estigui moll, pot resultar bastant relliscós, així que val la pena per atenció. Passarem pel costat del Salt del Grill, un salt d'aigua, i després d'un tram de bosc arribarem finalment a la central d'Aió, on hi tindreu el segon i últim avituallament de l'etapa. Des d'aquí, ja menys de 10 quilòmetres per arribar a meta, no presenten cap dificultat tècnica, només l'única dificultat és que és el final d'etapa, arribareu amb les cames cansades de tota la baixada, així que res més. Sortireu de l'avituallament per una pista, aviat la deixareu per fer un tram d'enllaç per un corriol molt curt, però amb molta pendent, per anar a trobar una altra pista, i aquesta sí que ja serà molt corrible, la seguireu de baixada, passareu pel poble de Fustanyà, i els últims 4 quilòmetres combinareu camins i pistes també sense cap dificultat, fins a arribar al pavelló de nou de Ribes de Freser, on us estarem esperant amb els braços ben oberts.